bona tarda. Jo soc Sergi Arbussà, soc fundador i creatiu del col·lectiu Penique Productions, del projecte Penique Productions, i fem això, Contrapunto. De la llana, treballem en plàstic, ara en parlarem, fem instal·lacions inflables i efímeres en relació amb l'arquitectura. Globus del tamany de l'espai, que a l'inflar-los es relacionen amb aquesta arquitectura. Però és l'arquitectura, o sigui, els inflables els fem del tamany de l'espai, però és l'arquitectura la que li acaba donant la forma final. O sigui, hi ha una relació dialèctica entre l'inflable, el nostre gest, i el contenidor que li acaba donant la forma final. Fent com, on l'espai es converteix en objecte artístic, diguéssim. I aquí us porto un recull una mica d'imatges perquè us empapeu una mica del nostre, de la nostra feina. Llavors, com podeu veure, hi ha una materialitat molt present, aquest plàstic, el que ara en parlarem. No sabia que n'hi havia tantes. Com dèiem, inflables en relació amb l'arquitectura. Aquest inflable del tamany de l'espai que es relaciona amb aquest espai i és aquest espai el que li dona la forma final, sempre que hi ha aquesta relació amb el context on aquesta obra és instal·lada. Llavors nosaltres a nivell de concepte, quan ho presentem com una escultura, no li diem a la gent el que ha de sentir a l'entrar, només faltaria. Però sí que ens agrada que el públic o l'audiència sàpiga que això és un inflable, amb la lògica, espera que em poso el temps, amb la lògica que un objecte expandit, el globo com un objecte que s'ha expandit i llavors es relaciona amb aquesta arquitectura que comentàvem. Llavors, com que ens han demanat de parlar sobre, com heu pogut observar, totes les ponències estan com lligades a través del temps, he acceptat aquest repte de pensar la nostra feina a través del temps. I llavors l'hem dividit, la xerrada aquesta, l'he dividit una mica en 4 punts. El temps de l'obra, del que parlarem ara, el temps del material, el temps de producció i el nostre temps. Llavors, quan parlem del temps de l'obra, a vegades som escenari d'un altre esdeveniment i en aquest cas, per exemple, que és un desfile de moda, el desfile dura 15 minuts. En altres ocasions hem treballat en museus i en equipaments culturals en els quals és una altra temporalitat. En aquest cas és una de les exposicions que ha durat més temps i l'hem tingut instal·lada durant 8 mesos. Aquesta és una altra sala del mateix espai. O en aquest cas, que és una instal·lació que vam fer l'any passat aquí a Barcelona, a l'Auditori, a la llanterna de l'Auditori, de Rafael Moneo, en el context del festival Més Model, que hem sentit abans la Eva, com a comissària. Doncs en aquest cas era un temps indefinit. Vam demanar que fos... Vam presentar una proposta de 4 dies, però per les condicions, que és un inflable que es va fer sense ventilador, es va fer només amb la columna d'aire calent que generava la pròpia arquitectura, doncs els 2 dies va decidir que no aguantava més, feia més calor de l'habitual, llavors va marxar. No, en realitat no, estava lligat, però vull dir que es va trencar i s'ha acabat, amb la qual cosa era una exposició de 4 dies, en aquest cas va durar 2 dies, aquesta indeterminació de la peça. Un repte a nivell de construcció i a nivell d'instal·lació. Llavors arribem al temps del material. Com he comentat, és plàstic, és polietilè de baixa densitat. Nosaltres som uns apassionats d'aquest material, creiem que és un material increïble, creiem que és un material preciós. Sé que no se sent normalment aquest discurs, se sent molt més el discurs que el plàstic és dolent. Jo crec que el plàstic no pot ser dolent, és un material. Llavors, igual hem de pensar en aquesta afirmació. Sí que és veritat que és un material perillós, això està clar, ho veiem al nostre dia a dia,
i que s'ha de tenir en compte, o sigui, s'ha d'anar amb compte amb aquest material. S'ha de recollir bé, s'ha de fer un bon ús responsable i demés. Però a nivell de material, només parlant de la materialitat, és increïble. Es treballa a una temperatura molt baixa, es poden fer moltíssimes coses, no cal que posi exemples del que es pot fer amb aquest material. És altament reciclable. Llavors, nosaltres treballem des de que va començar el projecte, vam arribar a aquest material i aquí ens hem quedat perquè és un material que ens agrada molt. Llavors, anant a les especificitats del material, plàstic, n'hi ha molts tipus de plàstic. Aquest és polietilè de baixa densitat, que és el plàstic de les bosses d'escombraries, que utilitzem tots a casa. 100% reciclat, la indústria ja te l'ofereix 100% reciclat, a menys que el vulguis blanc, que llavors ha de ser verge per aconseguir aquest to, si no engrogueix. Però en el moment en què el vols pintat, doncs ja pot ser 100% reciclat. I és un material que, com comentava, és molt fàcilment de treballar i és molt reciclable. A part que té una durabilitat, com comentava el José Luis abans, que no sabem ben bé la durabilitat que té, però és una durabilitat alta, en el sentit que si el vols mantenir, si és una cosa que vols retenir. Llavors nosaltres el que fem amb aquest material, fem la instal·lació, com dèiem, justament... Opa, ara m'he passat. Ai. Enrere, espera, perdoneu. Llavors fem la instal·lació, justament aquesta que comentàvem abans, per haver-la citat, que és la que va haver-hi aquí a l'auditori aquí al costat, i després, quan acabem la instal·lació, si és aquí a prop, perquè si és molt lluny tampoc té massa sentit, doncs si és aquí a prop el que fem és recollim el material, nosaltres mateixos, que l'hem instal·lat, recollim el material, ens l'emportem al taller i generem aquestes peces que és el mateix material. En aquest cas, la instal·lació era relativament gran, em sembla que ja és una sèrie de 5, però tot aquell material que heu vist es recull, l'emportem al taller, el fonem, el prensem i fem aquestes peces que tenen un altre ús, diguéssim. Igual un dels problemes que tenim amb el plàstic és l'ús que li donem. L'ús d'estar, sobretot la majoria dels plàstics que arriben a casa nostra, per exemple, surten del mercat, com en vasos. Llavors, quan els trenquem o els embrutem, ja esdevenen deixalla, en lloc de pensar-los com material. Llavors, en aquest cas, nosaltres utilitzem el material aquest que comentava reciclat, fem la nostra instal·lació, fem la nostra acció, una experiència estètica, i llavors al recollir la peça ens ho emportem al taller i fem aquestes peces que ja tenen una altra durabilitat. Això són quadros, llavors això tu penges a la paret i ja és una altra dinàmica, diguéssim. I llavors, de les diferents instal·lacions que hem anat fent, doncs diferents colors, sempre molt relacionats amb el color de la instal·lació, com podeu haver vist, i clar, diferents tamanys, diferents sèries. Hem vist un desfile, hi havia 44 peces perquè allò era enorme. D'un inflable més petit doncs sortirien 2 o 3 peces, depèn de la materialitat aquesta de la que parlàvem. Llavors, perdoneu, m'havia oblidat, a nivell de temps de producció, clar, aquest material del que parlàvem el fabriquem aquí i ens demanen un mes més o menys per fer-lo. Llavors, després nosaltres per fer aquests inflables, més o menys, tardem un parell de dies per fer-ho, un parell de dies per instal·lar-ho, 4 hores per desmuntar-ho, i tot aquest procés després, fondre el material són 2 hores, pensava una mica en la temporalitat de tot el projecte, diguéssim. I a nivell de producció, doncs hi ha aquesta, com les companyes abans comentaven, temps de producció. Llavors, el nostre projecte es divideix en 3 grans grups, diguéssim. Des del 2007, que començo aquest projecte a la Universitat de Barcelona, i llavors es divideix en 3 grans grups. L'escultura, nosaltres presentem això com una obra d'art, diguéssim, com una escultura en la qual pots accedir dins i llavors tens tota l'experiència estètica. Com hem vist abans, una inflable a la Universitat de Barcelona, on aquí recuperem tot el buit de l'escala, la lògica escultòrica del propi espai, sempre amb aquesta relació amb el context. Però és veritat que com que treballem amb l'espai, també al cap del temps, sempre nous reptes, nous espais,
reptes tècnics, a vegades reptes estètics o conceptuals. Aquest va ser interessant perquè vam haver de treballar amb un plàstic més transparent, perquè la proposta era fer els passadissos, llavors ens interessava que hi hagués aquesta visió del pati intern, llavors són 3 cercles, i llavors vam treballar amb una transparència més alta per tenir aquesta relació dins i fora. Aquesta relació amb els espais també. M'agrada pensar en la peça com una peça que desactiva l'espai i l'ús d'aquell espai per convertir-lo en una proposta estètica, perquè desactives, com si diguéssim, l'ús de l'espai, llavors el converteixes en una obra, amb aquest gest, que després el recollir queda només en la memòria i en els testimonis, en les fotografies, vídeos i la materialitat d'aquestes peces. Això és una església molt xula a Alemanya del segle XI. Diferents espais, com podeu veure. Vam estar al MACBA aquest any. Espais més oberts, tornant una mica a aquella cosa de la indeterminació del temps. En els espais oberts depenem molt de les condicions meteorològiques. Col·laboracions amb altres artistes, treballem amb l'espai. Llavors, moltes vegades la idea és: i què fareu aquí dins? La proposta escultòrica és que aquest espai és l'objecte artístic, però com que treballem amb espai, moltes vegades volen fer coses a dins. Col·laboracions amb altres artistes, de vídeo, de llum. Com a escenografia, la línia és una mica tènue entre quan és una col·laboració amb un artista, quan és una col·laboració perquè es doni un esdeveniment a dins. Aquest va ser el primer desfile que vam fer a la BAU, en un exercici a la universitat. Nosaltres no érem estudiants, però és on no sabíem si això ho podíem fer i ho vam acabar fent aquí a Palo Alto, que ens va portar a fer més desfiles i una relació relativament propera amb el món de la moda. Anuncis també. Aquest espai, per exemple, és el monestir de Sant Cugat, és el claustre del monestir de Sant Cugat, és enorme, fa 36 metres per 36 per 12 dalt. No es pot fer això, és com una instal·lació. O sigui, aquell dia no feia vent, però al treballar amb altures de 12 metres, el gruix del plàstic acaba sent molt fi, depenent de l'extensió. Llavors, amb una petita brisa, feia unes onades que semblava allò un quadre romàntic de l'apocalipsi. O sigui, eren boles de foc. Sort que era per un anunci només s'havia de gravar. No era perquè vingués la gent, sinó era totalment insostenible. Aquí vam gravar i llestos. Per una xerrada també, aquí van xerrar l'RCR. Festes també. Una mica l'ús que us pugueu imaginar. Això són xerrades a la Urbanity, la Fira d'Art, on va haver-hi també una festa, va haver-hi unes xerrades. Aquesta sort de fabricació artesanal de l'inflable, en el qual anem trobant-nos amb col·laboracions i amb reptes de gent que s'interessa o que nosaltres ens busquem. Això és una col·laboració amb el Paco Roncero, que era una proposta gastronòmica. Això és un videoclips també amb el cantant J Balvin. Té un àlbum que es diu Colores, va anar estupendo perquè li van fer el groc, el blau, el vermell i el negre. En 5 hores vam fer un munt de vídeos, mira'ls aquí. I llavors també, com que ens agrada molt compartir el moment d'inflat, fabricació, o sigui, el que és la fabricació de l'inflable, que com us he comentat és algo bastant artesanal que ho fem nosaltres li donem la forma del local, és una mica més avorrit. És atlètic, no diria, aeròbic, però és bastant més farragós, és més mecànic. Però en el moment en què tens l'inflable ja preparat, anar al puesto i inflar-lo, això llavors és molt xulo. I ens agrada molt compartir-ho. I la idea que se'ns va acudir per compartir aquest procés és fer com tallers, diguéssim, anar a institucions educatives, normalment universitats d'arquitectura s'interessen, o d'art o de disseny,
I llavors presentem la proposta i tenim un espai a vegades concret o a vegades una zona, un retall en el qual els propis participants poden escollir els espais que volen intervenir i llavors construïm l'inflable entre tots i després l'instal·lem. I d'aquesta manera podem compartir el procés d'inflat amb els participants, que la veritat és que és molt xulo. Aquesta és la resposta que he tingut dels que han fet, que ho digui jo també. En aquest cas, per exemple, era un campus a la universitat i llavors, clar, era un retall, era com una espècie de poblet. Llavors, els alumnes anaven buscant espais per fer aquests inflables. Ho vam dividir en 3 grups i cada grup va escollir un espai i va fabricar el seu globus. Llavors, nosaltres donàvem com a assessorament tècnic i acompanyàvem el procés. I en aquest cas va ser un més reivindicatiu de la biblioteca que es va cremar i llavors vam fer aquest gesto per denunciar una mica aquest aconteixement i per treballar fer com un exercici, com comentava, de taller. I amb això ja és tot el que us volia dir.